Si Déu no existeix, per què l'hauria d'adorar? I si realment no cal adorar ningú, per què tots acabem adorant alguna cosa? Aquest pensament està molt arrelat d'avui dia. Molta gent creu que Déu no existeix i, sense adonar-se'n, acaba adorant-se a si mateixa. Però si mirem amb deteniment les nostres actituds, descobrim una altra cosa. Isaïes, capítol 44, versets 9 i 10, ens diu: els fabricants d'ídols tots plegats no són res. I les seves precioses imatges són inútils. Elles mateixes ho testimonien. No hi veuen ni compren res, per vergonya de tots ells. Qui hi haurà que esculpeixi un déu o fongui una escultura que no fa cap servei? Ara, certament, el paradigma canvia. Dins nostre hi ha un desig profund d'adorar, no pas de ser adorats. Construïm ídols als quals oferim la nostra vida i invertim temps, energia i diners intentant aconseguir allò que pensem que ens donarà la felicitat, farà la vida millor o resoldrà els nostres problemes. Treballo molt per poder ascendir i arribar al càrrec que crec que em mereixo. El meu cos no només ha d'estar sa, sinó perfecte. M'encanta que m'admirin. Aquests són només 2 exemples dels molts ídols que podem construir al llarg de la nostra vida. Però t'has adonat que, per molt que aconsegueixis, mai n'hi ha prou? Que aquests ídols t'ho demanen tot i mai no et tornen res? I després de tenir el món, ara què? Només adorant aquell que va crear la teva vida, et va dissenyar i té per tu un propòsit, et sentiràs complet, realitzat, i descobriràs el veritable sentit de viure. Repeteix amb mi si vols trobar aquest sentit. Jesús, vinc a tu perquè crec que tu ets l'únic digne de ser adorat. Vull conèixer de veritat què és tenir una vida amb sentit. Ensenya'm a conèixer-te com tu vols que et conegui. Ajuda'm a desmuntar tots els ídols que he anat construint i que m'han robat tant: el temps, els diners i la salut. Crec que tu ets el verdader senyor de la meva vida. Omple'm amb la teva presència i mostra'm el camí cap a la vida amb sentit. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.